Preparats? Llistos? Intenteu que no passin les pilotes i si us voleu ajupir i tirar-les també, eh? No és només per poder agafar o si els de darrere també us la poden passar. T'ha agradat aquesta optativa? Sí, m'ha agradat molt perquè m'ha donat l'oportunitat de jugar amb gent que té problemes socials i no està acostumat a jugar amb gent de fora del club. T'agrada participar en aquesta optativa? Sí, perquè coneixes la gent i passes bé jugant. Els quatre jocs que farem avui... Començarem. El primer és direccionar, és a dir, si el Lluís ens diu que anem cap a aquella porteria, tots hem d'anar que anirem cap allà. Penses que ja s'ha de ser una millora i no grava? Sí, crec que passem una bona estona junts i ens divertim molt. Sí, em diverteixo molt perquè són un nen molt, molt maco i comporta molt bé. I jo es fa riure amb jo. Us heu compenetrat amb els altres companys? Sí, en aquesta optativa m'ha ajudat a mi i als altres companys a aprendre sobre l'altre col·legi. I tu què has aprendut d'aquesta optativa? Pues he après que aquesta gent jo pensava que era pitjor i és molt pareguda a nosaltres. 4! Vale, si el pretinat t'ha fet un altre. Vinga! Agustí! Corre, Agustí! Hola, sóc l'Ite. Hola, sóc la Emma. Hola, soy María. Hola, sóc l'Alejandro. Hola, soy el Andrés. Tó. Hola, asa, a mi. Tó. Tó, da. Asa, a mi. Diguem, el mes. I és la vida del mes? I també fem la rutina, després... A veure, de les rutines, qui fa el temps? Jo! Qui fa la data? Qui fa la data, Alejandro? Jo. I el menú? Jo. I qui fa... qui falta? Jo! Qui és l'encarregat de repartir-ho tot? Jo. I qui reparteix els esmorzars? Jo. Molt bé. I avui... què heu dinat de primer plat, Maria? Què heu dinat de primer plat? Aspirat. I el segon plat, Emma? Es va fer un treball més molt més participatiu. I jo crec que l'hem encertat, perquè la millor ajuda que li hem pogut donar als nois de l'institut, als nostres nois, és el compartir, l'estar menys, el jugar menys i el ser un més. I crec que l'experiència és molt positiva i ens ha ajudat a tots a conèixer-nos una mica més. He aprendido muchas cosas, he aprendido a valorar más a la gente que, bueno, es diferente a mí. Luego también a... bueno, he aprendido también a los juegos que le gustan y tal.
con los profes también he tenido buen rollo, he ayudado todo lo que he podido, tanto a mis compañeros de clase, como profesores, como niños. Ha sido muy divertido, esta optativa ha sido la que más me ha gustado y espero que a la próxima gente que venga también le guste, porque se aprende mucho las cosas que le gustan a los niños, los problemas que tienen. Ha estat molt útil tots els nanos, tant els de l'institut com els nanos de l'escola. Els nanos de l'escola els hem fet una mica més grans i els nanos del Jaume Mimó, vull dir, s'han fet una mica més al càrrec del que és estar amb nanos que els hi costa, que el seu ritme és més lent i que van fent les coses amb un altre ritme. El que més m'ha agradat ha sigut el projecte final. Vam fer un treball entre grups, va fer un joc inventat i els va agradar, i el que més em va agradar va ser que teníem un somriure a la cara, i això no té nota, digué. Thank you.